Sant Fost de Campsentelles. Província de Barcelona, comarca Vallès Oriental, població 8.853 habitants. Destacat: en zona muntanyosa i envoltat de boscos es va formar el nucli inicial de Sant Fost de Campsentelles. La conreria, la nau i el bosc gran d'en Torrents van envoltar durant segles el poble de Pinedes i Alzinars. Les noves urbanitzacions han canviat la fesomia d'aquest paisatge, però els emblemàtics turons de la Ribalta i de Can Teià, també conegut com el Turó de la Bandera, continuen coberts de frondosos pins pinyoners i alguns pins bords i alzines, conservant així l'essència de la vila. Festa Major a mitjans de setembre.